sabeu què? L'altre dia vaig fer dissabte a la cuina i vaig trobar estos motlles tan xulos. Estaven allí amagats sense cap utilitat. Dic, sabeu què? Tinc uns amics amants de la xocolata, dic, los hi vaig a fer unes postres per a que es llepin los dits. Avui reversionem lo pastís Sacher, aquelles postres tan conegudes de Viena. I començarem hidratant dos fulles de gelatina. Mentre s'hidrata la gelatina, aprofitarem per escalfar la llet amb el sucre. Portarem a ebullició o fins que es dissolgui el sucre. Ara el que estic preparant és l'inici d'una mousse. Per això necessitem la gelatina, perquè aguanti ben ferma la mousse. I el que farem serà substituir el pa de pessic clàssic de la Sacher per una mousse de xocolata. Mentrestant això va bullint, agafarem la xocolata i l'anem trencant dins d'una gerra. Com més petiteta la trenquéssim, millor, perquè després haurem de turbinar-ho tot amb un braç elèctric i serà més fàcil d'integrar la xocolata amb la llet i la gelatina. Mireu, això ho tenim a punt de bullir, ja s'ha desfet el sucre i ja ho podem apagar. Simplement necessitem que estigui calent perquè la gelatina es desfaci i que el sucre es dissolgui, res més. Traiem la gelatina de l'aigua, escorrem bé i cap a dins. Un cop dissolta la gelatina, esta barreja damunt del xocolata. I ara, amb l'ajuda d'un braç elèctric, ho emulsionarem molt bé. Ara això ho reservem i mentrestant vaig a semimuntar nata. Hem d'anar a buscar el bol que tinc al congelador ben fred. I la nata, que està ben fresqueta, aquí a la nevera. I ara veureu, per a muntar la nata, quan fem una mousse, no l'hem de muntar moltíssim, perquè si no mos queda una mousse massa dura, massa densa, que se mos apega al paladar, l'hem de semimuntar, que és quan la nata té més quantitat d'aire. Llavors, amb l'ajuda de la gelatina, quan la portem a congelar i després la deixem descongelar, mos dona esta textura de mousse perfecta, airejada, amb esta textura tan suau, que no molesta, que no la notem empalagosa, sí? Això es deu al semimuntat de la nata, molt important. És important que anéssim muntant a velocitat mitja-baixa, fins que veiéssim que comença a agafar una miqueta de textura, no? Mireu, ja la tindríem. Veieu quan comença a fer pics però no està allò ferma-ferma? Ara si li dones la volta al bol me cauria, no ho faré. Però veieu que comença a tindre textura però encara no està ben ferma. Això és una nata semimuntada. És la perfecta per a les mousses. Se'n recordeu de la xocolata, no?, que havíem turbinat amb la llet i el sucre i la gelatina. El que hem de fer és comprovar a quina temperatura està. Sé que molts a casa no tenim termòmetre, o per lo menos un termòmetre que fem servir a la cuina, perquè lo de la febre el tenim tots a casa, però hem de fer servir estos, vale? Llavors, lo que hem de fer és medir la temperatura. Si no teniu termòmetre, lo que podeu fer és tocar-ho. Sabeu que la nostra temperatura corporal està a uns 36 graus. Lo que hauríem de notar és això una miqueta tebi, però superpoc, vale? Perquè ha d'estar, ja es dic, a uns 40 graus, vale? Ara el tinc a 41. Ara... Si veieu que no està a 40 graus, que està massa alt, ho podeu passar en un bol i li doneu unes voltes i ja veureu que baixa molt ràpid la temperatura. I ara el que fem és, a poc, anar incorporant este xocolata a la nata, d'acord? Ho passarem en 2-3 vegades. I amb una llengua ben gran anem fent moviments envolvents, que es diu, d'acord? Anem embolcallant tota esta nata.
Per què ho fem així? Simplement perquè no volem que s'escapi aquest aire que li hem incorporat a la nata quan l'hem muntat. Acabem d'incorporar tota la xocolata aquí dins. I ja està. Veieu que encara té una textura bastant esponjosa, s'ha fet més líquida, és normal, perquè li hem incorporat un líquid, però amb gelatina, ¿vale? I això ja seria la base del nostre pastís. Veieu? Agafeu una màniga, podem tapar d'aquí perquè no ens surti, veieu? Fiquem una mica cap a dins la màniga perquè no ens surti per aquí la mousse, perquè ara està una miqueta líquida. I l'omplim. La textura ens ha quedat perfecta de la mousse perquè hem semimuntat la nata bé i perquè hem incorporat el líquid a 40 graus i no més alt, perquè si hagués estat més alt ens hagués pogut baixar molt la nata, no? Ens hagués pogut desfer el greix de la nata. I si hagués estat molt baixa la temperatura, ens haguéssim pogut quedar trossets, no s'hagués integrat bé. Un cop tinc això, vaig a recuperar aquells motlles que vaig trobar el dissabte quan netejava. I el que farem serà omplir una base llisa, amb 4 dels motlles, 4 dels motlles, una base llisa, de 1,5 centímetres de gruix, més o menys. I a l'altra banda farem el mateix, ficarem els 4 discs, però el que farem serà fer una capa una miqueteta més alta pel voltant, veieu? Deixant una miqueta al centre, més cap avall. Mireu, el que fem, perquè ho veiéssiu bé, és fer-li una revoreta aquí, com una paret, una petita paret, i això ens deixarà un foradet al centre, on ficarem la mermelada. Mireu, així. I ara això, anem al congelador i ho deixarem que prengui bé, d'acord? Necessitarem unes 3 horetes, com a mínim. El pastís sàcher tradicional se fa amb melmelada d'overcock. Això sé que a vegades hi ha disputa. Què es fa amb mermelada d'overcock, amb mermelada de gerds? Doncs el tradicional és amb overcock. Però al final el que necessitem és una mermelada una mica àcida que ens contrarresti la potència de la xocolata i també la dolçó, no? Perquè també penseu que després porta un glacejat que és de xocolata, però també porta alguna cosa de sucre. Així que fem servir, en aquest cas, mermelada de gerds. El que farem serà trencar-la una miqueta en una forquilla, perquè sabeu que les mermelades, amb la pectina que porten, sempre ens queden una mica, doncs, com a gelatinitzades, no? El que farem serà en una forquilleta, ho remenem una miqueta com si estiguéssim fent una truiteta, i ja està, i la tenim ja amb una textura més treballable. I ara vaig a buscar les mousse, que ja les tindré, ja deuen estar ben preses. Oh, super! Mireu. Mireu, això ja està ben pres. També eren discos baixets. Penseu que si feu un pastís gran, el millor és congelar-lo d'un dia per l'altre. Deixar-lo que congeli bé. El que volem és que quan féssim el glacejat ens quedi perfecte. Llavors, l'ideal és desmotllar, els desmotllem, i amb un ratllador allisarem una mica les parets. D'aquesta manera, ens tancarà perfecte. I aquí farem el mateix. Una fina capa. I ho deixem cap per avall, així. Perquè aquesta és la part que glacejarem i volem que estigui perfecta. Això del ratllador és una opció. L'altra opció que teniu, si voleu, també, és agafar una placa, calentar-la una miqueta en un bufador, i quan estigui calenta, passeu els discos així i es quedaran llisos per aquesta part. Els passaríeu així i se us quedaria tot lliset. Però bé, com que són poquets, ho podem fer així en el ratllador i no passa res. Ara mireu, ràpidament, el que fem és amb una cullera fiquem la melmelada aquí, al huequet que havíem deixat.
una cullerada sopera, més o menys. I ara, un cop ho tenim així, ho reservem al congelador mentre fem el glacejat. Bueno, ja sabeu que el pastís Sacher sense un bon glacejat no seria un pastís Sacher. Què fem per a fer-lo? Sucre i aigua a parts iguals. En aquest cas són 75 grams i 75 grams, el que fa 150 grams d'almívar, que després ajuntarem amb 150 grams de xocolata. Això ho fiquem al foc i ho fem bullir. Mentrestant, hidratem una fulla de gelatina, que ens ajudarà a donar aquesta elasticitat al glacejat i donar-li també brillo, però a més ajudarà que prengui una miqueta més, tot i que la xocolata ja pren, però d'aquesta manera encara serà més fàcil de treballar o de manejar, no? Fiquem a hidratar. Penseu que sempre que hidratéssiu gelatina heu d'hidratar amb aigua gelada, vale? Aigua freda. O li fiqueu uns glaçons o li fiqueu alguna cosa, vale? Perquè si fa molta calor, si teniu la calefacció molt alta o estem a l'estiu i fiquem a hidratar gelatina i l'aigua està a temperatura ambient, pot ser que l'aigua comenci a fer que la gelatina perdi propietat, se comenci a desfer. Vale? Després les receptes pot ser que no surtin com volem. Vale, doncs això ja està bullint, el sucre ja està dissolt. Estem tirant la xocolata aquí dins, trencadeta, i deixem que es desfaci, simplement. Podem apagar el foc perquè no se mos cremi la xocolata, vale? I deixem que això es vagi desfent. Mireu quina textura brillant i sedosa. I ara, un cop ho tenim així, la gelatina, que ja la tenim hidratada. La incorporem, deixem que es desfaci i llestos. Vale, mireu, doncs ja el tindríem, eh? Mireu la textura que ens ha de quedar. Pues és com la d'un xocolata bullit, més o menys. I ara, el que necessitem és que això baixi de temperatura. Mirem. Llavors, què fem per a baixar-li la temperatura ràpid? Ho passem en un bol. El bol podeu tindre el fred a la nevera o no, o a temperatura ambient, vale? Donar-li unes voltes. Vale, passem el glacejat al bol. O també el que podeu fer és un bany maria invertit, que es diu, no? Que és agafar el bol, ficar-lo dins d'un bol amb aigua i gel. Vale? I anar-li baixant la temperatura fins que veguéssiu que està a 30 graus. I si no tinc termòmetre? Doncs hem de tindre en compte la nostra temperatura corporal, que són 36 graus. Llavors, quan ens fiquéssim... És més fiable aquí al llavi. Agafeu una miqueta, si ho fiqueu al llavi, si ho noteu fred, és que ja està. Vale? No molt fred tampoc, però heu de notar una miqueta gelat. Vale? Llavors, això ja ho tindríem. I ara el que sí que farem serà passar-ho en una gerra per a poder glacejar millor. Tenim aquí una gerreta de vidre. I passem el glacejat dins. Anem a buscar les mousses que tenim al congelador. Que ara ja estan perfectes. El que necessitem és ajuntar un disc en un altre. Vale? Ah, així. Schick frisiert, sagt Hallo zu seiner Schnalle, weiß sowieso, er kriegt sie alle mit seinem jungen Charme. Boah, mir wird ganz warm. Hätte ich so einen Mann mit so einem Rennrad, dann sagte ich zu ihm, ich hab die Blumen weggeworfen und die Katze verschenkt. Lass uns aufbrechen, Baby. Dann leben wir am Adriastrand. Era una Palettina, lo que fem es. Rebaixar la part de dalt perquè vagi caent pels cantons i ens quedi tot ben igualet. Vale? Així. Bon, trobo que els meus amics xalaran, eh? Jo no vull dir res, però... Bueno, ara sí, molt important. Una vegada els banyem, el que hem de fer és passar-los al plat, directament, al plat on els servirem. I ara,
Mireu que fàcil, a la paletina bruta la passeu per baix i en una paletina neta s'ajudeu. Així. Vale, doncs això ja ho tenim. I el que falta és deixar-ho a la nevera per a que descongeli la mousse i mos ho poguéssim menjar. Bueno. Bueno, ara ja han passat 4 horetes. Lo just i necessari per a que la mousse descongeli i mos ho poguéssim menjar perfectament amb una textura de mousse meravellosa i espectacular. I sabeu que jo d'amics esta nit a sopar només ne tinc 2. Això què vol dir? Que 2 més jo 3, una de les Sacher me sobra. Jo ja l'he fet per si a cas, així que la vaig a tastar. Però això no ho direm. Mare de Déu, és que ja m'està dient mengen. Clar, puc esperar la nit. Mireu això. Ho tallem. Mireu, mireu. Buah, mireu com està per dins. Si voleu que el glacejat no estigui tan dur, el que podeu fer és treure'l 30 minutets abans de la nevera i això us quedarà més sedoset, vale? Ja heu vist o no la mousse com està? Veieu que està presa, està perfecte, la mermelada, veu les capes? Buah, això ha de ser una meravella. Bueno, ho vaig a provar. A veure què tal. No sé si li guardaré alguna per als amics. Meleta de romer.